Doncs de nou saludem el nostre company d'informatius, en Pau Casals. Bon dia de nou, Pau. Bon dia de nou. Bé, demà tenim ple ordinari? Sí. De l'Ajuntament? Sí, ordinari. Sí, jo pensava que era l'últim ple abans de l'aturada per vacances, però no. Hi ha una petita lletra petita, que és que bàsicament el dia 24 d'aquest mes, doncs que ara no sé si el 24 és dijous, no? Tindrem un ple extraordinari, doncs, ple extraordinari, sí. En aquest cas per aprovar una modificació de crèdit que jo intueixo, encara no tinc la informació, que serà important, perquè si l'han d'aprovar abans de les vacances, doncs algú important ha de ser segur, en parlarem lògicament quan arribi la data. En el que sí que podem fer ja, perquè aquesta informació sí que la tenim, és parlar del ple de demà. Com dic, aquest cas sí que és l'últim ple ordinari abans de les vacances. Tenim diferents punts a la part dispositiva i jo crec que han aprofitat que és aquest, no, això, que és el darrer ple per intentar introduir els màxims punts possibles i no deixar-ho pendent pel setembre, alliberar-se una mica de tota la gestió. Procedeixo a la lectura del que seria... Sí, m'estàs dient que és molt de tràmit, llavors, no? Sí, i molt tècnic, sobretot. Ara ho escolteu i veureu que sí, que és molt tècnic. En aquest cas, tenim la proposta de declaració de crèdit disponible al pressupost municipal procedent de les participacions en els tributs de l'Estat. Bàsicament es tracta de desbloquejar uns diners que eren de l'Ajuntament d'Arenys de Munt, perquè estaven bloquejats per l'Estat, ja es podran disposar. Crec que l'import són de 267.000 euros que s'han de destinar en major part... Sí, i sobretot per subvencions, que això és molt important, evidentment, per les persones doncs, implicades. Doncs així, passi endavant en aquest cas. També tenim per endavant la proposta de resolució de delegacions i aprovació provisional de la modificació del Pla General d'Ordenació en el sector del Pla General B3 de Can Jariquell, un punt que també hem anat tractant en diferents ple. Ara el que es fa, doncs, bàsicament és aprovar-ho de forma definitiva, estimant o desestimant les al·legacions pertinents. També tenim la proposta de revocació de l'encàrrec de gestió urbanística de la UA10, la unitat d'actuació 10 de la Rambla Eixample. El nou Eixample bàsicament torna a estar el que seria la gestió a l'Ajuntament, ho tenia a Gusam, es revoca i torna a passar a formar part de l'Ajuntament, també molt senzill i de tràmit. Tenim per endavant la proposta d'aprovació de l'acord mixt de condicions de treball del personal funcionari i laboral de l'Ajuntament d'Arenys de Munt, la proposta d'aprovació inicial de la modificació del Pla General d'Ordenació de la UA10, el que comentàvem just abans, doncs ara ho torna a assumir l'Ajuntament i es fa la primera modificació d'aquest Pla General. Ara entrem en un punt que jo crec que és d'interès per tots, que en aquest cas és la proposta d'aprovació dels festius locals per l'any 2025. Ara escoltem 2026, perdó. 26, sí. Perquè els del 25 ja el sabem, 11 i 12 de novembre, ho tenim claríssim. Sí, aquests sí que no se m'obliden, ni de conya, però sí, en aquest cas s'aprovaran els de l'any que ve, que ara els escoltem, que ens ho comentarà l'alcalde. També tenim l'aprovació del pla d'usos de l'equipament de Can Maiol, del centre cívic, també punt esperat, doncs, diré jo, des de fa molts anys, sobretot també per l'oposició. Tenim la proposta d'aprovació inicial de la modificació del reglament d'utilització dels equipaments municipals, un punt que també s'ha anat treballant al llarg dels darrers mesos. I per últim tenim una moció del grup d'Esquerra, en aquest cas sobre la petició per convertir la comissaria de la Via Laietana de Barcelona en un centre de memòria històrica. Jo interpreto que és una moció que ve donada d'Esquerra a nivell, diguem... Sí, de Catalunya. Sí, exacte, bàsicament, i s'hi suma, lògicament, també doncs, Esquerra d'Arenys de Munt. Aquests serien els punts de l'ordre del dia. També hi ha, com sempre, els blocs de pregs i preguntes, però nosaltres, com deia, ens centrem en un punt que jo crec que interessa a tothom i que entendrem més que els darrers, que és els festius per l'any 2026. Així ens ho comenta l'alcalde. És un tema interessant perquè són les festes que tenim a Arenys de Munt, les nostres festes, la nostra identitat, i evidentment hi ha una qüestió doncs, que no és fàcil d'encaixar, que és com combines dies festius amb setmanes laborals de veïns i veïnes que treballen fora d'Arenys de Munt i per tant no és fàcil. Per tant ens enganxa doncs, un dia 11 de novembre enmig d'una setmana laboral fora d'Arenys de Munt. I també tenim la festa del Remei, per tant el que fem és repartir aquests 2 dies festius, el dia 11 de novembre festiu, i després a l'abril doncs, tenim també un altre dia festiu, sembla que és el 13 d'abril, diria jo. Podria, no? Doncs seria el 13 d'abril, diria jo. Ara m'hauria de mirar la proposta i per aquí va la cosa. Aprovar doncs, aquests 2 dies festius perquè aquest any, l'any que ve, l'any que ve tinguem ja lligades les festes locals 2026, tot i que la setmana que ens toca la festa major doncs és una setmana que no podem fer un pont ni posar més dies festius perquè encara es complicaria l'equació. Doncs bé, la resta de punts que, Déu-n'hi-do, són molt importants en el ple de demà, que és demà a les 2 del migdia, exactament. Sí, això des que vam canviar l'hora vam haver de canviar una mica el que seria doncs, la nostra metodologia, perquè acostumàvem a fer la prèvia el mateix dia del ple, però tenint en compte que el ple just és quan acaba l'informatiu no té molt de sentit, perquè no hi ha cap prèvia, llavors, per tant, ho fem avui, que tothom, per això es quedi clar que el ple és demà, demà a partir de les 2 del migdia. Perfecte, Pau, doncs fins a 2:45. Allà us espero. Fins ara. Que vagi molt bé.